Les primeres civilitzacions fluvials, el cas de l'antic Egipte. Anem a parlar d'una de les grans primeres civilitzacions fluvials que va ser l'antic Egipte. També va sorgir com la resta, com la Mesopotàmia, com la que va sorgir al voltant del riu Indus i com la Xina fa uns 5.000 anys. En concret, el nord Egipte la tenim ubicada al nord-est d'Àfrica i al voltant del riu Nil, on es concentrava tota la població. El riu Nil, pels antics egipcis, doncs la zona la tenien dividida en dues zones, unes anomenades terres negres i unes anomenades terres vermelles. Les terres negres eren quan les aigües del Nil es desbordaven, que tenien unes crescudes anuals, deixaven un fam molt fèrtil de color focs, per això li deien terres negres. Aquest fam, que és molt fèrtil, doncs facilita l'agricultura, i va facilitar molt l'agricultura, eren unes terres molt fèrtils. En canvi, les terres vermelles era el desert, on no n'hi ha res, ni plantes ni animals. És una zona superàrida on tenia el desert del Sàhara. A més de ser una zona on no es pot viure, és una defensa natural davant les invasions per aquest territori. Tot plegat, podem dir amb severitat que sense el riu Nil no hagués existit aquesta gran civilització. I és que el riu Nil va ser una important via de comunicació, pel desert les comunicacions són complicades, al riu Nil van construir una extensa i sofisticada xarxa de dics i canals per regar i ampliar la superfície cultivable. A més, al curs baix del riu Nil hi ha un delta molt fèrtil, un delta molt extens que va possibilitar l'assentament de molta població, i també diem que el riu Nil va regular la vida i va regular les etapes anuals d'aquella gent, perquè les crescudes feien que durant l'estiu, quan es desbordava el riu, doncs es dediquessin a unes tasques, i durant l'hivern, quan el riu ja no es desbordava, però quedava sembrat d'aquell fam que hem dit que era molt fèrtil, d'aquell adob que era molt fèrtil, es dedicaven a córrer. Història. L'origen, al voltant de l'any 3100 abans de Crist, uns 1.000 anys, quan el rei Menes unifica sota el seu comandament tots els territoris que envoltaven el riu Nil. Per tant, tenim un cap molt potent, un rei que unifica totes aquestes terres. Quan finalitza l'antic Egipte? Doncs el 31 abans de Crist, conquerits pels romans. La potència al primer segle abans de Crist es va convertir en l'imperi romà i els romans aniran conquerint tots els territoris al voltant del riu Mediterrani i, com no, Egipte era un territori molt preuat per ells i també va caure. Anem a veure com estava governat Egipte. Egipte està governat per una nissaga de faraons. Un faraó era una mena de rei, una mena d'emperador, que tenia absolutament tots els poders, que governaven de pares a fills, dinasties, que hi ha aquí, i que a més eren considerats déus pels pobles i que vivien envoltats d'enormes i fastuoses riqueses. Societat, no? Sempre que parlem d'una civilització, parlem de la societat. Ens imaginem, doncs, una piràmide social. Doncs aquesta piràmide social tindríem els privilegiats, aquí una rara, els privilegiats i la resta de la població. Els privilegiats a la cúspide de la piràmide, el faraó, la màxima autoritat. Després, nobles, que eren la família del faraó, i altres famílies que el faraó havia recompensat. Aquests nobles s'encarregaven de governar les províncies. Els sacerdots dirigien els rituals religiosos, tenien milers de persones al seu servei. Els escribes, uns funcionaris molt avançats, uns funcionaris que tenien un alt grau d'especialització perquè dominaven l'escriptura. Redactaven els documents oficials i portaven els comptes. Malgrat no poden ser considerats privilegiats, gaudien d'un gran prestigi per el fet de dominar el complicat art de l'escriptura. Anem a veure la resta de la població. Pagesos era el grup més nombrós, vivien de manera molt modesta, treballaven per ells i també treballaven pel faraó.
quan a l'època de crescudes que no podien conrear, doncs moltes vegades eren cridats a fer obres civils, ja sigui una piràmide, ja siguin canals, etc. Artesans feien escultures, ceràmica, elaboraven el paper, que era el paper sobre el que escrivíem, el lli, al qual feien els vestits i fabricaven objectes, i a més també fabricaven objectes de metall. El lli és un cereal al qual es fa roba, una roba que és molt fresqueta, que cobreix bé la pell i et protegeix del sol, però a la vegada també al mateix temps dona frescor. Comerciants compraven fusta, la fusta era molt complicada d'obtenir en un país desèrtic, metalls i perfums en terres llunyanes i ho venien a Egipte. Servents eren lliures, feien un servei a canvi d'un petit salari. Esclaus generalment eren presoners de guerra, no tenien drets i la majoria eren propietat del faraó. I acabem de parlar de les egípcies, és a dir, de les dones, són considerades resta de la població perquè tenien alguns drets i llibertats que no tenen altres dones de l'antiguitat. Per exemple, heretaven, podien divorciar-se, però a partir d'aquestes societats fluvials es convertiran en societats patriarcals i la dona serà obligada estar en un segon ordre per darrere sempre de l'home. Religió. Bé, eren politeistes, és a dir, creien en diversos déus, però el principal era el Ra, Amon o Aton, per ells el déu principal era el Ra, el déu Sol, altres Isis, Osiris i Horus. També adoraven els animals, els elements de la natura i el faraó. Cada déu disposava d'un temple i cada temple tenia un cos de sacerdots. Els temples era on vivien, o es consideren que vivien els déus, era l'habitatge dels déus. Es feien de pedra perquè pogués resistir el pas del temps. Com eren immortals, els déus necessitaven un lloc ben fort, doncs per això es feien de pedra. L'arquitectura era arquitravada, és a dir, no utilitzaven l'arc i la volta com si feien els mesopotàmics i tenien unes dimensions colossals. Eren enormes, molt grans. Un altre aspecte clau és que creien en la vida després de la mort. Per això momificaven els morts, perquè havien d'anar a una altra vida. Després es guardaven en un sarcòfag i els enterraven en tombes. I de tombes distingim tres tipus de tombes. Evidentment, no tothom s'enterrava en una tomba d'aquestes, només s'enterraven el faraó i els privilegiats. La resta no tenia prou calés per fer això. Les primeres tombes es deien màstabes. Són aquestes d'aquí que tenim. La cambra funerària està per sota i a dalt una petita piràmide. Després els faraons van voler demostrar el seu poder i van voler facilitar el seu viatge a una vida més enllà i van construir piràmides enormes, brutals, molt grans, dimensions altíssimes. Aquestes piràmides que ara veiem que estan pelades, abans estaven recobertes de marbre, és a dir, això és del pas del temps. Però quan van començar a robar-les, van haver de canviar de construcció. Van fer hipogeus, que són un tipus de tomba amagada. Sobretot trobem moltes a la baix dels faraons. Art egipci, molt influït per la religió i en especial per la creença d'una vida després de la mort. La seva funció principal era màgica i religiosa, però també política per demostrar el poder del faraó. Els artistes eren funcionaris i els seus noms no van passar a la posteritat. També direm que l'art va canviar poc en temps perquè estaven obligats a seguir unes normes. Les normes eren aquestes: falta de perspectiva, frontalitat, idealització, immobilitat i rigidesa. I es conserven moltes obres gràcies al clima i que van estar amagades durant mil·lennis en tombes. Moltes gràcies per la vostra atenció.